Abans de res, com no, saludem ja a gent coneguda d'este programa, gent que ens acompanya i que ens porten moltes entrevistes aquí al programa. Saludem, com no, a Carles. Bona tarda, Carles. Feliç any 2025. Com ha anat este inici d'any? De moment atabalat, però... Bueno, tu sempre vas igual, sempre vas atabalat, així que, bueno, no res estrany. 2024 atabalat, este 2025 sempre veu igual, no? Igual. Bueno, m'alegro. Els Nadals bé? T'has portat bé? Carbó? Algun regal interessant? Jo sempre em porto bé. Sempre portes bé? Bueno, doncs algun regal haurà caigut, no? No sé, em porto tan bé que si no m'emporten no em queixo. Bueno, a mi algo m'ha caigut també, algunes sabatetes, alguna sudadera, bueno, m'he portat també bé. Aquest any no m'han portat carbó. Quan era més jove sí que me caia algun any carbó, així que, bueno, no vos porteu malament, que si no els reixos ja sabeu el que portaran, carbó. Des d'aquí també saludem a l'Emili, que se n'ha tingut que anar a preparar este acte que tindrem aquesta tarda, que en parlarem aquí, a les zones de la Sénia Ràdio. Així doncs anem ja a per l'entrevista d'avui. Avui ens visita en el primer programa de la temporada 8 Jaume o Jaime, un artista que ve de la Casa de l'Artista i des de Produccions Impossibles. Anem a descobrir qui és i per què està aquí. Bona tarda, Jaime, benvingut a la ràdio. Bona tarda, moltes gràcies. Per què sóc aquí? Doncs per una... Bueno, perquè t'han portat, no? M'han portat, és claríssim, és claríssim. Una invitació de la Casa de l'Artista i que vull agrair a Carles Molins, a Carmen Borja, a Emili Gil i tota la gent que porta tota la pesca aquesta, que sou molts. La veritat que cada vegada porten un artista, nosaltres ens sorprenen, no? Descobrim persones i descobrim personalitats extravagants, artistes de lo més alt i lo més gran, així que bueno, un petit resum de qui és Jaime de Parra. Esta D no serà com... Bueno, jo em miro uns dibuixos que són d'anime, se diu Monkey D. Luffy. No seràs tu d'este gremio? No. Dic, bueno, a veure si seràs també un superheroi d'estos. Soc un superheroi, però d'una altra dimensió. Vinga, doncs anem a veure esta dimensió. Quina és? A veure, jo em presento com escriptor, antòleg, poeta, assagista, simbòleg, i mil coses més, però no necessiteu saber més ara. Bueno, en totes aquestes coses que fas ja tens la vida bastant ocupada, pel que veig. Sí, molt. Doncs, bàsicament porto dues coses, que són la lectures poètiques, Radical 3, ara les hem portat aquí a la Sénia, i que les fem a Barcelona, i després els meus llibres, la meva producció de poètica, assagística i tota la pesca. Molt interessant, veig que si et sembla parlarem de la rama més poètica, no?, d'este poeta, perquè avui l'acte que representarà aquesta tarda, que després ens donarà una mica d'informació, trata sobre els poemes i la lectura, no és així? Sí, senyor. Bueno, quan te va interessar el món de la poesia? Conta'ns una miqueta quins són els inicis i quan es vas interessar per aquest món, no?, el món de la poesia, el món de la lectura, de les lletres... Bueno, la poesia, sempre cadascú té una anècdota. La meva és que un dia estava a classe de literatura amb un professor, jo estava a Almeria, i hi havia un professor, don Paco Chester, que fumava un tabac Chester. Ostres, això t'anava a dir, ja no sabeu Chester, per ahí. Sí, era molt còmic, però un dia va començar a parlar de Becker i va fer una descripció del poeta que va arribar molt a dins, molt dins. Diu, és un poeta jove, trista, malamat, que li agradaven les boires, romàntic, molt amorós, i va morir jove i una malaltia no va sortir, i diu, qui és aquest Becker? I vaig començar per aquí. Després ja vaig descobrir el Lorca, el Neruda, el Pere Inferrer, però bueno, vaig començar una mica per aquest acte de la poesia de la impressió que em va causar el romanticisme, o sigui, diguem, l'amor i la mort, l'amor i la mort serien els temes més que em van impulsar. Després hi ha altres, no? Hi ha molts de temes. Ara que estàs parlant dels poetes, quin és el teu poeta top mundial? O sigui, quin és el teu poeta preferit? Ja que ens has dit uns quants, Neruda, entre altres, quin és el teu poeta? El preferit, no el primer que vas sentir o que vas llegir, sinó el que més t'agrada. Quines són les poesies que més t'atrauen o que més són llamatives per a tu? El primer poeta mundial pot ser per mi és Hölderlin. I dins de la literatura en castellà seria Alejandra Pizarnik, i a la catalana pues, tenim molts, no? Però bueno, no tinc un poeta solament, hi ha molts. La Mercè Marçal, per exemple, m'agrada molt. Cada moment hi ha un poeta que em marca una mica. Per exemple, l'Otto Ramon a mi em va marcar, Sant John Perse, Macedonio Fernández, i pot ser tu quan surti d'aquí.
Interessant, bueno. Has parlat del tema amor i l'amor. Són els temes que més t'atrauen en el tema de literatura poètica? És que si treus fora aquests, els altres ja no hi ha... No tenen cap importància. No tenen cap vida, no tenen cap... L'amor és, diguem, és el camí, la conducció de la vida, i l'amor és la conclusió de la vida. O sigui... Bones paraules, boniques paraules, és que acabes de dir. No t'he preguntat, hem avançat això una miqueta, però no t'he preguntat d'on eres, d'on vens. Sabem qui és Jaime, més o menys, però no sabem d'on eres exactament. D'on vens? Et diré, jo sóc d'Almeria. No seràs del món, que hi ha molta gent que és del món, perquè ve d'aquí, ve d'allà i no se sap ben bé d'on venen. Soc d'Almeria, de Huercalovera, vaig estudiar a Almeria, després, com que el meu pare va fer la mili aquí i va estar una temporadeta de 6 anys a Catalunya i parlava català, em va fer gràcia i em vaig venir cap aquí i vaig estudiar aquí a la Universitat de Barcelona i ara soc, diguem, acollit per la literatura catalana. Bueno, bé. I també representant d'alguna forma de les coses que se fan en castellà. Però bueno, els meus Radical 3 portem gent de tot arreu, Pot ser... Tant tenim poesia romanche com nord-americana, com japonesa, com poetes, tot el que passa per allà l'agafem. Bueno, interessant, no? Veig que portem que l'abanico és bastant ampli pel que veig. Més cosetes que volem descobrir de Jaime, aquells que acabeu de reincorporar-vos a la ràdio, sigueu benvinguts, estem en directe de la nova temporada, la temporada 8 del Kill Me Show, aquí a través de les zones de la Senya Ràdio, estem parlant amb Jaime de Parra, d'acord, un artista que ve gràcies a Produccions Impossibles. Ens ha contat una miqueta els seus inicis, quan es va iniciar en el món de la poesia, i et volem preguntar per les teves obres. Tens alguna obra escrita on podem trobar aquestes obres o on podem llegir alguna de les parts de les teves lletres? Com que ara tenim la possibilitat d'internet, pues és fàcil entrar a internet i veure... Jo tinc 20 obres, ara no te les recomanaré totes, però penso que si vas a internet o una llibreria que sigui representativa, no sé aquí, no sé com va la cosa a Tarragona, província, suposo que... Bueno, aquí hi ha alguna llibreria que tu pots demanar el llibre i te'l poden fer arribar. Sí, però... jo crec que ara mateix d'aquestes 20 obres 15 es poden trobar perfectament. La meva preferida en vers és Wyoming, que tinc aquí al costat. Wyoming, que és Wyoming, no és un tio que fa ràdio ni televisió com tu. Wyoming és un somni que jo vaig tenir i una dona es va presentar, una dona de la zona de Wyoming, una índia, em va dir que era ella Wyoming, i jo vaig escriure durant 30 anys per aquesta dona i quan una mica abans dic, ostres, pensava que aquest llibre serà pòstum, però com que vaig tenir un infart, dic, mira, no serà pòstum, sinó que ho llegirem ara. Aquest llibre, Wyoming, que és l'estat de l'ànima, el viatge de l'ànima després de la mort. Com que sóc home, la meva ànima és una dona. I després tinc un altre que és masculí, que és Papeles Desierto, que és una mica el viatge per al sud. Si aquest, per exemple, va al Pirineu català, el de Wyoming, aquest del sud va a Almeria, una mica al nord d'Àfrica, i és el contrast al desert. Interessant, ja que parlem d'este llibre que tens aquí davant, si et sembla, abans d'acabar l'entrevista, doncs ens llegiràs alguna pagineta, no? Algun poema així ràpid que tingués, o algun que tingués al cap, que et surti així, com fan estos d'avui en dia, no? Els que fan batalles de gallo, que se diu, que improvisen, no? I canten i van improvisant sobre les lletres que van donant-los. Més coses que volem saber de Jaime, anem a parlar ara de l'acte, no? Hem descobert una miqueta la persona, hem descobert els seus inicis, que hem descobert la seva passió per esta poesia, la seva passió, i sobretot quins són els estils més agradables per a ell, que són l'amor i la mort. Anem a descobrir l'acte que tindrem aquesta tarda. Quan serà i on serà? Doncs d'aquest acte, com que ho va preparar el Carles Molins, remeto la pregunta a ell i que parli ell. Vinga, Carles, dona'm informació d'este acte que arribarà aquesta tarda. Nosaltres sempre fem el programa en divendres, justet ha caigut l'acte en divendres, però bueno, ja sabeu que ens esteu escoltant, ràpidament quan acabi el programa, crec que arranca sobre l'hora d'acabar el programa, així que dona'ns la informació, l'hora, el lloc i què trobarem. Vale, jo en remato. Serà avui mateix a les 19:52, perquè sempre fem hores
diferents. Sí, no, sempre feu horaris random, d'estes hores estranyes. No és mai a les 8 en punt, sinó són a les 7:52, no és mai a les 7 de la tarda, sinó és a les 6:46. És que la gent ve a l'hora que vol, llavors nosaltres posem l'hora que volem. Vull dir que... Bueno, però combatre sempre us agrada fer un pica-pica per davant, no? Sí. Fer una piqueta del vermut i tot això que se diu, pues bueno. Ens agrada, però el vermut no el farem ara, perquè a veure, es pensen que els hi donarem aquí unes pastetes i no, Bueno. avui no hi ha pasteta. Avui no hi ha pastetes, ni xampany, ni pasta, ni que no res, no hi ha Ni res. Així que pastarades. avui, a l'hora en punt, al posto, bueno, en punt no, a 52. Vale, això és a la Casa Badia, que, com sabeu, és la residència del mossèn, que ens cedeix l'espai, i repliquem una mica el Radical 3 que es fa a Barcelona, justament fa 8 anys, estan en la 8a temporada, com vosaltres. Mira tu, ostres, som aquí tocallos avui, saps? Estem en el número 8, és el número de l'infinito, si el fas de costat el 8. Cuidao, que a veure si estem aquí està l'infinito, necessitem jubilar-nos ja nosaltres per aquí. Aquest home és simbòlic i com li donis peu t'explicarà tota la simbologia haguda i per haver del 8, del 9 i del 12. L'infinit també és 0-0, o sigui... Bueno, sí, també, claro, si fiques 0 i fiques al revés, també, si agarres 2 ous, si es fiques així, també podria ser l'infinit, cuidado, ja està. Qualsevol cosa. L'infinito sempre arriba. Reconduïm. Sí, reconduïm. Que molarem com Buzz Lightyear, hasta l'infinito i més allà, Carles, vinga, va, som-hi. Com us deia el Jaime, és a la 8è any i tradicionalment porta diversos poetes. En aquest cas hem agafat un grup de poetes d'aquí les Terres, que crec que tots són canadeus. Ara, com no siguin d'allà, espero que no sentin la ràdio. A més, sí que l'encendiquen, però que mos digui, jo sóc d'Amposta, no d'Alcanar. Sí, bueno, esperem que tots... Ala, fora. L'Anna Alcalde, el Tomàs Camacho, la Montse Pallarès i la Marta Sanz. Són d'edats diferents, de gèneres diferents, perquè tradicionalment el Radical 3 la gràcia que té és agafar gent jove, gent més gran, gent de Llatinoamèrica, gent de fora, gent catalana, de grupets diferents, perquè com sabeu la poesia tendeix a anar en manades i en grupets, i una de les gràcies és posar en contacte això, grups diferents, d'edats diferents, etc. I doncs avui farem una mostra senienca del que és el Radical 3, que per cert el 23 n'hi ha una a Barcelona. El 23 la farem a Barcelona. Molt bé. Ja està. Perfecte, doncs interessant aquest acte. Recordem, a les 7:52 a la Casa Badia, avui divendres, dia 17 de gener del 2025, a partir de les 7:52. A part de Jaime, tindreu diferents artistes, on tindrem relats poètics de diferents canareus, ampostins i Jaime, no? La gent que... Un variadet. Tindrem així una caja surtido cuétara, tindrem, així que interessant. Seguim parlant en Jaime, seguim descobrint més coses. Antes d'acabar l'entrevista, que avui ells tenen pressa, així que anem al turrón, al lío, perquè tenen que preparar l'acte. Ja són les 6:18 d'aquesta tarda de divendres de 7 de gener, aquí a la 8a temporada del Crimi Show. No res, fer un petit resum, si et sembla, Jaime, de què és Radical, no? Què és això de Radical 3, com va ser fundat, ens han dit que fa 8 anys, però qui va ser la idea, qui conforma, no, aquest grup de Radical 3, i on podem trobar cosetes, i antes de que te'n vagis, com no, te farem llegir algun petit poet Mateu que tingues en este llibre que ensenyalaves, que després no me l'ensenyaràs a la càmera, així el podrem veure. Doncs Radical 3, com que sempre he dit el mateix, ara contaré una mentida. Bueno, se conten moltes de mentires a la ràdio, però no passa res. Radical 3 és un radical amb un 3, i com que la fórmula matemàtica em semblava bona, millor que posar Volverán los oscura golondrina, digo, pues Radical 3. I com que el nom és enganxós, agrada, el nom és agradable, la veritat. El que passa és que van començar amb 3 poetes, el públic va venir tothom, després ja faltava algun, digo, posaré 4, després posaré 5, i ara poso 6. Ah, bueno. I van fer alguna lectura que havia Radical 42 poetes que van fer al Mercat de Sant Antoni. Això és delirant. Mama, devia ser rècord Guinness, perquè 42 poetes junts, com va acabar el dia següent? I a més he trobat que la gent que és una mica marxosa, esquerrana i tal, el Radical ho troba bé, però la gent que és molt de dretes tampoc diuen res, diuen fins i tot jo soc Radical 3. Això va anar molt bé, fins i tot em van dir, escolta, quan fas un altre? Cada any fem un o dos, fora del nostre espai barceloní. Interessant, doncs bueno, quan sigui Radical 42 aquí no vingueu perquè no cabem, però sempre que siguéssiu 3, 4, invitats esteu, ja ho sabeu. Aquí, cada vegada que m'invitis hi seré.
aquí estaràs invitat, esta serà a casa teua, i si et sembla ara, jo baixo la música, bueno, si vols que fiquem alguna música de fondo, algo, no sé, fiquem música tenebrosa, fiquem música així d'amor, nosaltres te la podem ficar, la preparem, i mos llegeixes un trosset d'este llibre, que si no recordo malament has dit que es diu Wyoming. A veure, ensenya'm aquí a la càmera, molt bé si te faig la càmera en gran, i la gent que ens està veient a través de les xarxes socials puguem veure la portada d'este llibre. La càmera la tens per aquí. Molt bé, ahí la tenim, Jaime de Parra, Wyoming. És el títol d'aquesta obra que, com ha dit Jaime, té més de 20 obres, però bueno, n'he dit 2 de recomanables. El que no m'he recalcat és perquè la gent que s'escolta, si et vulgui trobar on podem trobar-te, bueno, si posem al Google Jaime de Parra, Wyoming, sortirà alguna fulla, algun extracte del llibre per poder llegir-lo, no? Allà hi ha tota la meva història, els meus llibres, i es poden demanar a la llibreria de Barcelona, a la Central, a l'AIE, a la Documenta, el que vulgueu. També a Madrid, però bueno, no cal que aneu tan lluny. Bueno, t'he de dir que aquí ens escolten des de Houston. Hi ha un aeroport que tota la vida ens està escoltant. Jo no sé si deuen tindre el fil musical a la nostra emissora, però nosaltres aquí podem podem saber qui escolta l'emissora a través d'internet. I hi ha vam buscar, hi ha un aeroport de Houston que sempre té l'emissora, la Senya Ràdio, posada. Sí. Hi ha dies que feca 48 hores d'emissió directa que estan tot el rato sentint-nos, deuen tindre el fil musical. Però aquella gent de Houston que ens escolta, ja sabeu qui és Jaime de Parra. Si és de Houston, segurament allà hi ha un llibre meu que es diu Les poetes de la búsqueda, de Huerga i Fierro, de dones, molt recomanable, segurament que hi és allà. Perfecte, doncs bueno, anem a fer este petit acte antes de l'acte promocional, que serà aquesta tarda, anem a fer este petit 5 cèntims, on anem a escoltar Jaime de Parra llegint-nos algun pàrraf, algun trosset d'este llibre, d'esta literatura, Wyoming. Jo llevo la música, nosaltres mos callem i només deixem la veu de l'artista. Bueno, podria... Clar, com que és un llibre, he d'agafar el poema, però llegiré aquest que et deixi una mica tremolant. Perfecte, som-hi, endavant. Es la dona, l'ánima. La sola túnica que te cubre ha de volverse leyenda de tu belleza. Los pasos que das se agigantan en perspectiva con el día naciente, los cielos queman, el camino se alarga hacia la cima. Espérame al borde de los precipicios. Molt bé, interessant, un fort aplaudiment per a ell. El nostre públic virtual aplaudeix este poema que ens deixa en intriga, ens deixa així en la mel als llavis, per a que tots acudéssiu a l'acte que serà aquesta tarda a les 7:52 a la Casa Badia, aquí a la Sénia, on tindreu a Jaime, tindreu altres artistes que ha dit Carles. Així que bueno, jo només cal agrair a Jaime aquesta visita, a Carles per un altre any que ens porta el primer artista de la temporada del Quilmes Show. Moltes gràcies, sé que teniu pressa, així que ens fem la foto oficial mentre jo fico una cançoneta i mos despedim. Jaime, hasta la pròxima. T'espero aquí, ja saps, però no me portes 42 persones. 5 o 6 màxim, Això és com invitació. Moltes gràcies a tu, a la Casa de l'Artista, a tots els que veniu, també als invitats que tenim aquí al costat, que segurament seran un dia grans periodistes i difusors de la poesia com tu. I volia dir una cosa, em fa molta gràcia que dins de les editorials que porten poesia, hi ha una que es diu Cruïlla, una altra que diu Godall, una altra que diu La Galera, que són noms que tenim aquí de la zona. Moltes gràcies, bona tarda i vingueu, sisplau. Així és, vingueu, aneu tots a l'acte. Carles, moltes gràcies com sempre, ja saps, tu eres de casa, així que bueno, que tingues bon any, sobretot també a tu, Jaime, que tingues bon any, que l'any 2025 sigui millor que el 2024, sobretot que tinguem salut, lo de més ja vindrà de sol. Perfecte, doncs gràcies com sempre per acollir-nos. I si això és casa teua, Carles, ja. Si és casa teua, aquí estàs més que a casa, quasi. Entre que vas d'aquí cavallada i acaba aquí, estàs més aquí que a puesto. És una insinuació que pagui part del lloguer, ja veus. Bueno, de moment són molt baratos, de moment nosaltres som molt baratos, ja ho saps, nosaltres som baratíssims. Així que moltíssimes gràcies, Jaime, moltíssimes gràcies, Carles. Ens fem la foto oficial del programa i continuem aquí, sí, en directe, a les zones de la Sénia Ràdio, en la temporada número 8 del Quilmes Show. I com dia Jaime, tenim unes invitades infiltrades, però les tenim aquí amagades, no les podeu veure ni sentir-les, perquè estan a veure si jo me jubilo i elles agarren el fil i elles agarren la corda de la ràdio. Us deixo escoltar una cançó, escoltem a Lola Índigo, Manuel Turizo, amb Mil coses. Escoltem i fem la foto oficial i anem a per més cosetes del programa.